Hem denunciat els sous abusius de l'equip de govern. I els seus càrrecs de confiança. No ens hem casat amb ningú. Hem potenciat les tradicions catalanes. Convertim Vic en la capital de la cultura popular. Participem activament a les associacions de veïns. I amb les festes de cada barri. Hem col·laborat a que el Remei fos el barri amb més senyeres per la Diada. Hem seguit pas a pas tot el procés del mercat. Hem escoltat el nostre comerç i les seves preocupacions. Hem denunciat l'elitització de l'Atlàntida. Reivindiquem el tió a les escoles amb la figura de l'oncle Buscall. Hem participat en el lluitar per la independència. Des del primer dia que hem estat en contra d'aquest model de creixement. Deien que anàvem contra el progrés. Però la crisi ens ha donat la raó. Hem defensat la protecció dels espais naturals i agrícoles. Entenent-los com una riquesa i un valor afegit. No com una forma de negoci. Hem defensat la Guixa com a nucli independent. Reclamem millores en la xarxa de transport públic i carrils bici. Hem aconseguit la gratuïtat dels autobusos urbans pel jubilat. Hem denunciat la quantitat d'habitatges buits a Vic. Proposant inventariar i penalitzar els pisos buits. Per tal d'abaratir els lloguers dels pisos de la ciutat. Defensem el dret a l'habitatge. Hem treballat activament en la consulta popular per la independència. Hem proposat retirar l'escut d'Espanya de l'Ajuntament. L'escut no ens el van deixar treure. Però hem aconseguit declarar Vic moralment exclosa de la Constitució espanyola. Volíem penjar l'estelada de l'Ajuntament, però a alguns no els hi va agradar. Però nosaltres, tossuts, la vam penjar. La llengua vehicular de l'escola no és negociable. Hem revaloritzat el nostre patrimoni. Hem salvat les adoberies. Tot i que encara ens queda molta feina per fer. Hem proposat eliminar de la ciutat els símbols i els noms vinculats a la negació dels drets individuals i col·lectius. Però no se'ns va acceptar. Lluitem per la recuperació de la memòria històrica. Hem aconseguit homenatjar els que van lluitar per les llibertats democràtiques amb un monument. Perquè qui perd els orígens perd la identitat. Defensem la democràcia participativa. Perquè Vic és de tots. I la fem entre tots. Hem apostat pels barris i les entitats com a autèntic motor de la transformació social. Col·laborem econòmicament amb els projectes socials de moltes entitats de Vic. Hem denunciat les polítiques xenòfobes de l'equip de govern de l'Ajuntament. Hem defensat la igualtat de drets per a tots els ciutadans. Sense discriminacions per raons de classe, gènere o ètnia. La diversitat és font de riquesa. Tot això ho hem fet des de l'oposició. En tot aquest temps segur que ens hem equivocat, no ens fa res reconèixer-ho. Al contrari, dels errors se n'aprèn. I seguirem treballant per fer possible una ciutat millor. Perquè com tu, som de Vic i n'estem orgullosos.